Mireu, ara que hem fet una pausa, us vull explicar una cosa. Abans hem anat a Chinatown i a la típica paradeta de joguines i històries hem trobat aquests antiestrès que són blancs, que em molen molt perquè a vegades sempre fan la típica, la bola del món, l'animalet, el no sé què, però ells fan una cosa, fan com una mena de coixí i és d'aquests tous antiestrets, d'aquest material tan increïble, i el que sempre m'ha fet gràcia fer amb aquests antiestrets, ja sé que pot ser una cosa segurament química o així, però és intentar menjar-los, i a més de cop. No us ho creureu, però estava boníssim. Potser se'm forma una pilota ara, però estic segur que a partir d'ara estaré molt més desestressat. Fins aviat, amics.